pero vas a toda hostia y el champán está helado. Que grans que ens fem, amics. El Roger com trist, el Roger... És que hi ha un punt de tristesa. Vete. Vete. L'única persona que no sabem per què no passa. Li surt tot en vermell. Està sortint vermell. Lejos de aquí. ¿De comida cuál es la que recomiendas? Antiguo hay muchos restaurantes para todos los gustos. Com a casa, Tu està guapíssim, no? Per què? Perquè hi ha 13 places. Estem dubtant si ens hem passat de pijos o de pobre. En habitacions, 2 lavabos, màxim 15 persones. Ei, Bru! Ho han pillat tot. Sí. Aquesta setmanada, fem sortejos. Somos amantes de la petanca, deporte sano universal. Hombres, mujeres, grandes, pequeños, lo practicamos por igual. Aquest s'ha de medir amb aquest, Jo sóc el que més a prop estic, de fet. Diria que crec que és... 4 i una mica. México lindo y querido, si muero lejos de ti. Molaria saber si tothom fots el xapa igual. Gràcies per la informació, però qui t'havia preguntat? Només havia demanat l'hora i ara m'has atrapat. Que em dóna igual. La torrada amb el bocat que esmorzes cada matí, el tatu que et vas fer Dime detalles curiosos sobre el edificio. Y el blanco que hacen que todo resalte aún más. Quin és el grup que et fa la il·lusió veure? Mikey Chance. Hi ha un DJ que no conec, però pinxa d'escop. What you feel just when you were calling around that day. Qui és molt famós. Està movent el peu! Un tio i un tio. És gay. Tu també? Diga la penúltima que l'última em fa por. Fase 1, intentar obrir el cotxe. Pinella! El Pep diu que és facilíssim. Mira quina pose d'entrenador. Sí, la tàctica és tirar lluny i córrer, i arribes facilíssim. 3 días más tarde. Facilíssim. Esconto Stadium. I gratis per sopar. Hem dit que marcaria Rexa i Contreras i guanyaria Riga. Para más consejos, sígueme en Instagram. Si tu vas al cel, amb patinet, fes-mi un bon lloc, que hi pujo jo. Si tu vas al cel amb patinet, fes-mi un bon lloc, que hi pujo jo. Joder, nen. Mira com riu. És de partida demà. Com ho has averiguat? Pues perquè estava mirant ara per com fer el check-out i veig dia 12 i dic,
Ja puc, tio. He fet la maleta a les 7 del matí. Pensem com li fem una broma a l'Oriol amb aquesta informació. No, ens posem tots al cotxe, a dins del cotxe, i que ell vingui, sense bosses, i que ell vingui i posi la bossa. Tio, fas que no desocultes ell. Què, sortirà bé, Ceci? No, clar que no. Tenim una nit més aquí. S'ha fet la maleta en balde. Sí, ho acabem de saber, Uri. No pot ser. ¿Qué sería de mí sin amigos? Si saltan de un puente yo los sigo. Los amo aunque nunca les escribo. No hablo en inglés pero se los digo. I couldn't fucking do it without you. Si te traiciono, mátame. Si me traicionas, muérete. Y en el cielo o el infierno, yo qué sé. Lo cogemos a la misma sándwich. Ok, va, esta canción, una vaina. El corazón si nos gana. La confusión, acople, la mejor fusión. Molt difícil obviar que hi ha la càmera. Últimes cares. I després anar cap a buscar el pont. Diguéssim que anàvem per la carretera i asfalt. Hem de creuar el bosc un altre cop. Ho recordes totes les escales que hem fet? Les hem de fer totes, eh? Sí. Si traiem el pollo, potser peix. No, tio, però el pollo compta. És com si dius... Bueno, això és una altra cosa, però si et dius que traieu el pollo... No, però aviam, si compta... Vull dir, la gent que menja pollo no compta, aquell àpat. Saps què vull dir? No, és com si ara dius la gent que menja pasta compta la pasta. No, o sigui, hem tret això de l'equació. Què es menja més? Nois, podem seguir la discussió en moviment? No, però... És que no s'aclari. Si treus el pollo, és com dir... Jo no puc seguir si no sé què es menja més. Anem. M'agrada quan brilles, quan ets de veritat, quan portes la cara, la creu i molt gas. El vostre postureig el veig una hora lluny, tot l'any esperant a que arribi el juny per pujar les fotos en banyador que et vas fer de vacances. No s'engega el cotxe. Posi aquí em 10 segons de l'arrengo. He posat el contacte. No s'engega. No he posat la clau. No. Si estava així... We are a group of Spanish people that we are coming now to Bob's Lake, and we are arriving in a few time. Seven people, yeah. Sí, estàs preparat per explicar això? This time. No gaire preparat, la veritat. No, No. This time, no time. This time training. 12:30. Puta conya, no? Sí que sí. Torneu a les 12:30. Paparet. Topa, per 20 minuts, en sèrio. Que estan entrenant ara... A les 10 comença l'entrenament de... Veus? És el que he dit jo. No. But there was a traffic jam. Nē, es nezinu, bet mums arī ir grafiks. És que només no es pot parlar. After training... 12:30. Hòstia puta, no em fotem ni una hora, tio. Hòstia. Quan t'ho diuen que t'ho diguin, tio. Com? Primer ens van dir les 10. Després 9:30, els hem dit 9:40, ok, que et diguin. No, i és que hi ha un entreno i si vens tard, no? O què? Aviam, m'han quedat 9:40 i hem arribat tard. Però primer ens van dir les 10. Però l'activitat dura 20 minuts. Després van dir 9:40. Sí. Hòstia puta, tio. No em fotem ni una. Doncs falten 56. Arribem molt tard, Oriol. Arribem molt tard. 56 són. Són i 56, és molt tard. Sí, són 20 minuts tard. O sigui, podíem haver quedat... Ocupar el Ceci i ja està, vull dir, es veia això. No fotem ni una, tio. Següent comentari del Víctor Bessons. Ojo. Aquesta és la Catalunya que ens ha quedat. Es premia que aquesta gent i els que han estudiat i format se'ls fot fora. TV3 comença a ser com Telecinco amb tots aquests personatges. Què fot?
És allà dreta, no? No, està intentant aconseguir una multa perquè, bum, ara de cop... Primer per arribar. Per allà és Uri. És per allà, però bueno. És per allà. Uri. Què hem passat pel Cats que vam dinar ahir? El venir. Quedaré equiparat amb els còrnics. Com el pare. Doncs ahir dos. Us foteu per queixar-vos. Enough people standing on the gap leaf to make sure we have a bobsled team. Everyone says that we buy stuff cheap, like 30 ounces of heat. Marxem de Letònia. I apartat. Ja hem arribat a Estònia. Però les dues portes. Cada vegada... Reclam, sisplau. Per on començo? 6 de març del 93 vas néixer, no? No. Wouldn't wanna waste your time. I'll call you if I change my mind. I'm trying not to be unkind, so wanted you back on my side. Never wanna make you cry, pretending everything's alright. Couldn't have you on my doorstep. I wouldn't want... Els 4 són els amics de les arts amb estonis, tio. Brainstorm, que han de descobrir que tenen 100 milions d'oients mensuals. Primera vegada que ho sentim, això, eh? T'agrada? Crec que no, eh? My dreams, my head, my sex, my bed, and it's my corona with lime. But then I see Uri, tu els tires a terra, pots ser? maybe my animals live in your zoo, and you say my head. Tio, hòstia. 2 metres, eh? T'has enviat al bosc, tio. Saps que estan més ràpids, s'han de posar el temps, com si fos una hora. Això serà duríssim, eh? Cafè del dia a dia li posa sucre o no? Sí, sempre. Sempre? Sí. Quan? Una cullerada. Sí? Aquesta cullerada. Tio! Sí que no és tant. Home, mira, 2 cops. Si no hi cap 2 cops? més. No hi ha... 3, he fet. Vols quan arribis a casa, allà a Tallinn, no busquis Starbucks i macchiatos? No. Vale. Ah, que bon. Espera. O sigui, si no faig aquesta cullerada, puc un caramel macchiato, Tallinn? The only way to save us is through divine intervention. On està? Si em seguiu una Estònia, us explicaré que, tal i com he dit abans, allà hi ha el jardí de Cadrior. Pep, ja has trobat algun detallín per la Berta? Al·lucinant. Tot seu. S'han tornat a liar, era necessari una mica de pari per posar-te a ballar. I segur que demà ens farem unes risses, parlarem de la missa que hi veig oficial. No se m'oblidarà tremenda xapa que ens vam menjar. Un remember al pis de dalt, espectacular. Quin mar és?
al Mediterrani, igual que Barcelona, com tots sabem. Mar Bàltic, gràcies. Per acabar la guerra d'Ucrània. I per què està aquí? Perquè aquí hi ha l'ambaixada russa. Tu, Pini, aquest cocodril és de veritat o no? Sí, clar, 100%. Està dissecat. Sí, de fet, està dissecat l'any 1935. Ai, merci. Pep, juguem un joc? Sí. Què fem? Uri, com et trobes? Estàs bé? Sí, com que veig la sortida no estic agobiat. Pini, què és això? Representa un cèrvol, com quan vam estar a Parno, que hi havia un elefant, doncs van començar a fer una broma talent amb el cèrvol i aquí tens el cèrvol. Perfecte. Nois, fem una foto per l'Edu, que vaig anar a Nova Zelanda amb ell i hi havia cèrvols. Super. Ei, Pep! Cafeïn! 13, baby. Felicitar és tornar a Barcelona al cap d'una estona. La felicitar, una peli dolenta amb pluja valenta. La felicitar, la trucada perduda d'una tatuda. La felicitar. Aquesta discoteca és un antic búnquer soviètic, ho vaig buscar a la Pinipèdia. Sí, està bé aquest lloc, tenen set, però no tardaré a marxar. Bon Gin Lemon, És la teva mirada endimoniada que sap el que es fa. Un dijous de paella, per mi parella. La felicitat, sentir-te al cuore bam bam. La nostra canzone d'amore sonant i el teu somriure radiant de felicitat. Bueno, nanos, prepareu-vos. Però, tio, que hem vingut a fer això? Hauríem d'haver fet més discos, tocat en més sales, moltes més cançons en festivals, festes majors, costellades. Ei, que la nostra gira no volia aturades, però si avui m'emborratxo que algú em porti a casa. Hauríem d'haver fet més discos.